Si neva o fa molt de fred i sou a casa, per si neva molt i no podeu sortir de casa o se'n va la llum, heu de tenir guardat en un lloc que recordeu una llanterna, un mòbil carregat i els medicaments que necessiteu. Informeu-vos a través dels mitjans de comunicació social, web, Twitter, etc., per saber si farà molt de fred i nevarà i què cal fer. En cas d'emergència, comuniqueu-vos amb el telèfon d'emergència 112 a través de l'aplicació per a dispositius mòbils 112 accessible. Comproveu que hi ha prou ventilació a les habitacions on es fan servir estufes de llenya, carbó o gas, per evitar intoxicacions o asfíxies. Si heu de sortir de casa i fa molt de fred, abrigueu-vos bé, amb roba i calçat adequats per a temperatures baixes. Poseu-vos diverses capes de roba per mantenir la calor corporal durant més temps. Sortiu només si és imprescindible. Consulteu l'estat de les carreteres i la previsió meteorològica. Si heu de viatjar, no us oblideu d'agafar unes cadenes en bon estat, una llanterna i una manta de viatge, i de dur el mòbil carregat i el dipòsit ple. Més informació al web interior.gencat.cat/nevades.